Avui som a la seu del candidat de Convergència i Unió, d'Albert Avalló, aquí a l'Hotel Urbis, molt a propet del mercat, per parlar amb l'Albert. Albert, què tal, com estàs? Bé, molt bé. Amb ell avui descobrirem quin racó de Tarragona ha triat. És especial, ja veureu, no hi pot entrar gairebé ningú, però ell avui ens explicarà una mica per què ha triat aquest racó i què ha Albert. I tant, ara després te l'explico. Hem sortit de l'ascensor avui, eh? Sí, bon rato. <laughs> Doncs amb l'Albert Avelló coneixerem una mica més el candidat de Convergència i Unió a Radio Ciutat de Tarragona. Jo ja sabeu, si voleu escoltar el que ens ha explicat l'Albert entreu rctgna.cat o amb el nostre aplicatiu per tauletes i telèfons mòbils.